és preparat davant del Comitè Internacional de l'ANC. Gràcies. Gràcies a tothom. Gràcies per convidar-nos a parlar breument del món exterior en aquesta festa, la quarta festa de l'independència de Reus, que a més coincideix en una setmana que hem tingut més informació i que jo ara voldria també compartir per incidir en els quatre punts que ens poden interessar més a tots nosaltres que vulguem explicar a la nostra gent a fora què és el que ens han dit i què és el que hauríem de fer per poder votar el dia 1 d'octubre. Bé, la llei del referèndum, la llei que vam presentar, és a dir, que s'aprovarà i que ens vam presentar aquesta setmana, està penjat aquest text a la pàgina garanties.cat des del govern, però el que fem nosaltres, l'Assemblea Nacional Catalana, el que fa la Comissió Internacional, les assemblees exteriors, el que fem tots plegats és intentar recollir aquesta informació i transmetre-la perquè quedin clars aquests quatre conceptes que creiem que són interessants de recalcar. Unes preguntes que s'han fet molt aquests darrers dies i nosaltres ara volem fer en aquests quatre punts el primer que sigui donar gràcies i agrair i ressaltar la fermesa del compromís del govern en què la gent que és fora pugui votar. Aquestes garanties que ens han donat i que tenen una diferent casuística segons si el col·lectiu viu fora i està empadronat fora o viu fora i està empadronat a Catalunya, aquestes diferents casuístiques tenen la seva resposta i estan buscant les màximes garanties per a aquesta gent voti. Segona cosa que voldria destacar és que no hi haurà vot electrònic i això crec que és important també que comencem a desfer potser la idea que hi hauria, perquè ja hi ha un mecanisme que ens ha explicat a l'Obert pel qual aquesta gent que és fora i està empadronada fora podrà votar. Les dues casuístiques són aquesta gent que és fora i que compleix els requisits de català resident a l'exterior, que és que estigui en els censos dels consulats i que visqui fora i que tingui nacionalitat de l'Estat de moment i que a més l'últim domicili administratiu de l'Estat hagi estat a Catalunya, el que ha de fer és inscriure's en el registre de catalans a l'exterior. Aquest registre ja ens ho ha dit el govern. És el mecanisme per parlar la comunitat exterior i el govern. I aquest mecanisme serà el que donarà la manera que ells podran participar. Ja ha sortit dit. Participaran i mitjançant correu postal a les delegacions de govern. Això està dit. De manera que més endavant tindrem instruccions més precises, però és molt important que tots nosaltres diguem a la gent que tenim fora, els fills, els amics, els companys que estan fora i que estan empadronats fora, que s'inscriguin al registre de catalans a l'exterior. Aquells que no estan empadronats fora, que s'ho facin com puguin per venir l'1 d'octubre. És molt important. El màxim de gent que pugui venir. La nostra tasca, l'Assemblea, Òmnium, tots nosaltres, les entitats, la gent al territori, el que hem de fer és mobilitzar aquest vot que vingui cap aquí. Crec que és molt rellevant destacar una cosa, però aquest vot mobilitzat, mobilitzable, no ens creiem que arribarà a les 200.000 persones que tenim tots al cap. No, aquest vot s'ha vist que en els diferents comicis hi ha participat no passa d'unes 20.000 persones. I aquest ha de ser el nostre objectiu, mobilitzar unes desenes de milers de persones que coneixem que són fora, el màxim possible, i que vinguin cap aquí o que votin allà. I això ho hem de fer a partir d'allà, ara mateix. Aquesta gent pot ajudar-nos, tots nosaltres, a aconseguir l'objectiu. Però siguem realistes i anem a buscar l'objectiu que ens marquem. Finalment, el que voldria dir justament és això, que tots nosaltres som aquesta caixa de ressonància, que tots estem junts en aconseguir mobilitzar aquest vot, que nosaltres des de l'Assemblea hem estat fent aquesta feina per clarificar aquest missatge, que estem molt contents de poder dir que el compromís del govern s'ha mostrat ferm perquè la gent de fora pugui votar i que qualsevol pregunta que sorgeixi en aquest àmbit, sisplau, referiu als companys a la pàgina votexterior.cat, que és de l'Assemblea, i que aquesta pàgina us respon a preguntes o us remet a la pàgina de govern garanties.cat. És la manera de votar, de preguntar, d'obtenir respostes i d'exercir aquest dret que tots tenim els d'aquí i els de fora. Gràcies.